les empreses i en alguns casos entitats de caire social permeten cosir el que és un objectiu que hem de tenir sempre molt present, que és la cohesió social. És un valor que potser perquè l'hem aconseguit, a partir d'això que anomenem de l'estat del benestar, no l'hauríem de perdre fins i tot en situacions de dificultat econòmica en què els recursos públics manquen. Els centres especials de treball han permès fer aquesta funció. Les famílies catalanes, quan es dona la circumstància de dificultats d'inserció laboral, com succeeix, per exemple, amb les persones discapacitades, sempre han volgut que tinguin una vida, si m'ho permeten dir així, normalitzada. El que han fet les administracions públiques és projectar més enllà allò que era la voluntat i la manera de fer de les famílies. Voldríem tenir capacitat normativa, voldríem tenir capacitat pressupostària perquè Catalunya, ara, en funció de les competències que tenim, es redueix a gestionar aquells recursos. És prioritat de les prioritats, però certament en un entorn de recursos escassos estem fent allò que podem arribar i que són uns mínims i voldríem tornar a una situació normal. Però sí que crec que la societat té perfectament interioritzat la normalització de la vida social, cívica, laboral de tothom, tant en l'entorn familiar, en un sentit ampli, com en un àmbit laboral. He tingut ocasió d'interaccionar amb tot tipus de persones i, per tant, també persones discapacitades. Crec que hem d'aprendre molt dels altres, en general, i molt particularment, i aquí ara estic fent memòria de persones concretes que a vegades pensen que ets tu qui està aportant-li coneixements i, a l'inrevés, la quantitat d'aprenentatge que jo he fet d'aquestes persones, en general. Personatges històrics, així d'àmbit global. Home, és clar que persones que admires per la seva voluntat de guanyar horitzons millor per les societats on van viure. Estic parlant des d'un Mahatma Gandhi a la Índia, des d'un Nelson Mandela a Sud-àfrica o un Martin Luther King als Estats Units. M'hauria agradat potser compartir un cafè amb totes les persones del Renaixement europeu. Després d'aquella època fosca de l'edat mitjana, com van saber atraure precisament el focus de la societat de valorar enfront la foscor de l'edat mitjana aquesta capacitat creativa, innovadora, de llum que va tenir el Renaixement.